Trams. Educació. Innovació. Fem classe de forma innovadora. Amb tauletes tàctils i portàtils. Robòtica. Impressores 3D. Flip Classroom. Sites. Intel·ligències múltiples. Science. Fem projectes conjunts amb altres escoles. Des d'educació infantil, primària, secundària, cicles formatius i batxillerat. Els nostres professors estan al dia. Comparteixen activitats i continguts digitals. Trams, projecte col·laboratiu per l'educació de qualitat.